Passat, present i futur s'hi unixen per abordar la perspectiva de gènere en les investigacions. Tot es dins de les jornades que s'han celebrat avui a la Fundació per al Foment de la Investigació Sanitària i Biomèdica de la Comunitat Valenciana. L'objectiu és abordar els reptes als que s'enfronta la ciència per a integrar les dones en aquest àmbit. Abordar els reptes als que s'enfronta la ciència actual a l'hora d'integrar la perspectiva de gènere en les seues investigacions. És un dels objectius de la jornada de ponències que s'han realitzat avui en la Fundació Fisabio. La mujer està jugant un paper fundamental en la investigació. El porcentatge de mujeres investigadores és bastant alt, però que existir un compromís per part de tots per mantenir aquest paper. presente y futur s'han unit para analizar todo el camí que queda per recorrer la sociedad va avanzando y, y esperanzada o sé sea, que en un futuro pues, toda la incorporación de la mujer venga avalada por esos puestos meritorios que está teniendo y esos resultados académicos en los que bueno se, se, se ve la, la valía profesional una figura la de la dona investigadora a la cual encara y queda molt per evolucionar y entre los principales reptes de futur… per una banda propiciar la formació de les investigadores i els investigadors per a fer investigació en perspectiva de gènere i per una altra banda anem també a ficar en totes les nostres ajudes estímuls per a que es facin estudis d'investigació, es facin projectes, es facin assajos clínics amb perspectiva de gènere. Una serie de ponencias han el objetivo de conseguir un cambio en la sociedad y en la que ellos han sido los protagonistas. Y es que, con Bevadir Henry Ford, toda visión sense acción es una alucinación.